Per tant, comencem a la presentació de la revista número 27 i web de 7 miralls al Dau 1. Per aquelles i aquells de vosaltres que no coneixeu 7 miralls al Dau 1, dir-vos que aquesta és una publicació que vam iniciar el 2007 amb un plantejament obert i una visió multidisciplinar per intentar l'expressió de la multidimensionalitat de les realitats plurals, locals i universals, tant culturals com artístiques, científiques, literàries, filosòfiques i espirituals de la nostra època complexa i alhora cada vegada més difusa, també en crisi i transformació. Hem editat 27 números que es distribueixen de forma gratuïta per via digital en document email. D'aquests 27 números n'hem publicat en forma d'impressió en paper 6 números. El darrer ja era del maig del 2015, que celebràvem el 25è aniversari. També des de fa un any i mig vam instal·lar un web on es troben de forma permanent la majoria dels números editats publicats, així com una agenda d'actualitat en la que anomenem altres informacions. Hi ha un espai d'art per la pau, amb poemes, dibuixos, fotografies, col·lectives com a contribució a la idea de la pau universal i com reivindicació del cessament utòpic de totes les guerres i actes violents. En notícies i actualitat hi ha constància d'actes relacionals amb la nostra publicació. També és important mencionar la dimensió audiovisual d'aquesta publicació a través d'una trentena de documents, videodocuments, que podeu trobar en el web en l'apartat audiovisuals. De moment, provisionalment, només tenim la imatge de les portades o de la caràtula dels DVDs, però amb la pròxima intenció que es puguin visualitzar uns minuts d'aquests vídeos editats juntament amb un petit text explicatiu. Bé, ja ho hem explicat, la revista és digital, s'envia per internet de forma gratuïta, hem publicat 6 números i tenim la web, aquestes 3 dimensions i a més l'aspecte audiovisual, com acaba de dir ella, que són 30 aproximadament audiovisuals de temes com presentacions de llibres, d'entrevistes, en fi, uns aspectes molt diversos de tipus cultural. Parvenu jusqu'au bout, descente du dit appareil. Entrelacement des souhaits entre les bras et les jambes.
Cliqueu, que cliquis, que cliquin, si no, ulls clucs, orelles cluques, serem cloïses o clucs, a ulls clucs, orelles cluques, a cloïses cluques, clucs, clucs. No ens acoquinem, no ens apluquem. Un poema que vaig escriure per una noia que era petita, en aquell moment, i que es diu Daida. Daida. La filla del David Invernol. Daida. Daida. Da és sí en romanès. Sí i sí. Tak és sí en ucraïnès. Ok és sí en occità. Yeah és sí en anglès. Oui és sí en francès. És sí en tahitià. Ja és sí en holandès. Ball és sí en basc. Wow és sí en wolof. Qui és sí en georgià. Però en pitxaranxarà és uà. Sí i sí, uà, uà, qui i qui, uau i uau, bai i bai, ja i ja, ui i ui, yeah, ok i ok, tac i tac, sí i sí, da i da, sí! Bye, bye. Aquest cançó, i després un petit per acabar, per entrar en l'absurd de la cançó. Cal fluir en cada mot, fins a perdre els sentits, en l'esdevenidor ingràvid del desig, lliure d'enteniment per lliurar-se a l'aire d'una metamorfosi, trànsit imperatiu, per sentir a sentir, acords físics al ras, tot temps a l'unisó, del fonema al to, enraure cant, el so. I ara aquest és d'un apartat que es diu En absurdí, i es diu La culpa de tot, per donar veu a la Catalina. Fa: brou de mots, xup-xup, la fam, bullícia, amb tites, paraules a correcuita per empaitar l'aviram, amb flaires de corredisses. Hores tranquil·les. En la quietud de les hores tranquil·les sonen els cants dels records com murmuris i reverberacions de temps que ens retornen a instants de llum i foscor, de passats dolors i ombres. El que va ser no retornarà, doncs la vida només és aquest instant. L'arbre de la vida. Fulgeixen els diamants de l'arbre de la vida en el silenci de l'espai impenetrable, quan les ones del temps han desaparegut invisibles i només roman la llum que tot ho il·lumina. Al fons una finestra resta oberta i sona música. Una melodia desconeguda marca el ritme del paisatge. La casa guarda els secrets que amaga des dels temps immemorables i la música és cant de sibila. Primer de tot, donar les gràcies per haver-me convidat aquí aquest dia amb aquests companys que alguns feia molt de temps que no veia i sempre és un goig poder retrobar-se amb els companys. El poemari es dirà Un llop estrany perquè la poesia és un llop estrany. I el poema que obre el llibre es diu La boca del llop. La boca del llop és humida, conté l'essència del món, brasa calenta, dent d'espines. La llengua del llop em recorre, arriba fins l'ànima fosca i més avall. Els ulls del llop parlen l'idioma dels símbols, de les mans que no toquen,
de les urpes rere la lluna. Ensuma el llop la presa que no fuig, el cau ombrívol, palpita el vertigen. O aquest. Tinc una secreta admiració per l'animal més sec dels voladors, el ratpenat morisser de la vesprada, ferruc de les insistències, cavaller eficaç contra el mosquit. Admiració pels ícars impossibles, pels germans de la gleba i pels bons homes que esperen el supracrist insomniable, pel peiot dels tarahumares, pel tutuguri de l'Artós. Mapa general de la Lluna, muntanyes de la desesperació, mar dels humors, mar dels núvols, mar del nèctar, mar de la fecunditat, mar de la tranquil·litat, mar dels vapors, golf tòrrid, oceà de les tempestes, muntanyes de la son, mar de la serenitat, pantà de la putrefacció, mar de les pluges, golf de la rosada, llac dels somnis, llac de la mort, mar del fred, pantà de les boires, mapa general de la lluna, muntanyes de la desesperació.